Com ja hem vist en un vídeo anterior, l'enllaç covalent es forma entre dos àtoms que comparteixen un parell d'electrons, de manera que aquests electrons es queden donant voltes en un orbital molecular i normalment els àtoms acostumen a ser no metalls. Llavors, a continuació veurem les propietats de les substàncies covalents. La primera i molt important és que la unió entre els àtoms que s'enllacen mitjançant un enllaç covalent és una unió molt forta, degut a que comparteixen els electrons i el que comentava abans, que genera un orbital molecular al voltant dels dos àtoms, de manera que estan fortament units amb aquests electrons que tenen compartits. La segona propietat és que les forces d'atracció entre les molècules covalents són molt dèbils. És a dir, nosaltres podem tenir, per exemple, dues molècules d'oxigen gas, de manera que aquests dos àtoms d'oxigen estan units per un enllaç covalent, però la força d'atracció entre aquesta molècula d'oxigen i aquesta, o entre aquesta molècula i aquesta, és una força d'atracció molt feble. Principalment degut perquè són molècules, la majoria, que no són polars. Ara ho veurem, també hem vist aquest concepte al vídeo de polaritat, però quedeu-vos amb la idea que la unió de l'enllaç covalent és una unió molt forta perquè comparteixen els electrons i en canvi les forces d'atracció entre les molècules covalents són molt dèbils. Després hem de diferenciar, per continuar amb les següents propietats, entre les molècules no polars i les molècules polars. Tindrem aquí les no polars. Recordeu que les que són no polars no tenen una separació de càrregues positiva i negativa a dins de la molècula. En canvi, les molècules polars sí que tenen una separació de càrrega positiva i negativa dins de la molècula. Per això es creava aquesta polaritat, tot i que la molècula era neutra en general. Un exemple de molècula polar és l'amoníac, NH3. Estan units mitjançant un enllaç covalent, però hi ha una separació de càrregues a l'interior de la molècula, tot i que la molècula és neutra. En canvi, exemple de molècules no polar hi ha l'oxigen gas, el clor gas, el iode gas. Fixeu-vos que quan normalment parlem de gasos, nitrogen gas, sempre són molècules diatòmiques formades per dos àtoms. Tenim el brom gas, o tenim, per exemple, el metà, CH4, que com és una molècula simètrica, no té polaritat. Llavors, anem a les propietats. Quan nosaltres parlem de les molècules no polars, per exemple, les que tenim aquí, i pensem, a temperatura ambient, la majoria d'aquestes molècules estan en estat gasós, perquè la característica de les molècules no polars és que tenen un punt de fusió i d'ebullició molt baix. Per això, al tenir aquests punts d'ebullició molt baixos, són gas a temperatura ambient. Hi ha un parell d'excepcions. Hi ha l'excepció del brom, que a temperatura ambient és un líquid, tot i que és un líquid molt volàtil, que s'evapora amb molta facilitat, i també hi ha el iode, que a temperatura ambient és sòlid, però el iode té la característica que sublima quan s'escalfa, no passa per estat líquid. Per tant, podem dir això, que en general tenen punts de fusió i d'ebullició molt baixos, degut a que no són polars i no poden crear aquestes interaccions amb les altres molècules. A més, el fet de no ser polars fa que es puguin dissoldre o que siguin solubles en dissolvents no polars. En canvi, els compostos polars tenen uns punts de fusió i d'ebullició que són molt més alts que els compostos que no són polars. L'exemple de compost polar el tenim aquí, que és l'amoníac, i perquè veieu la diferència, mentre que el compost no polar del metà té una temperatura d'ebullició de menys 161 graus, l'amoníac té una temperatura d'ebullició de menys 33 graus. Hi ha més de 100 graus de diferència. Per això es diu que els polars tenen un punt d'ebullició molt més alt. A més, el fet de tenir aquesta polaritat i aquestes càrregues internes distribuïdes per la molècula, separades, les càrregues positives internes de les càrregues negatives internes,
fa que tinguin aquesta polaritat i fa que siguin solubles en dissolvents polars, com per exemple en l'aigua, perquè com es poden girar aquestes molècules en funció de les seves càrregues, es poden dissoldre amb les molècules que també tenen aquestes càrregues o aquesta diferència o separació de càrregues internes, amb les molècules polars. Vale? L'altra característica tant dels no polars com dels polars és que totes les substàncies que estan enllaçades covalentment són mal conductores de l'electricitat. I l'explicació, la raó d'això, és el mateix que comentàvem abans, és que aquestes substàncies, com estan compartint els electrons, aquests àtoms que formen aquest enllaç covalent, al compartir els electrons es formava un orbital molecular, on giraven els electrons compartits. Llavors, aquests electrons el que fan és girar, evidentment, per aquest orbital compartit, però perquè hi hagi electricitat, l'electricitat és un corrent d'electrons, són electrons en moviment. Aquests electrons estan en moviment però dins de la mateixa molècula, per tant, com no hi ha moviment d'electrons entre les diferents molècules, les substàncies que estan enllaçades mitjançant un enllaç covalent no són conductores o són mal conductores de l'electricitat.